Tu, que com ho vas veure, tu, de la clatellada del Will Smith, perquè jo... Tot això està manyat, home. Estava preparat. Les coses que hi ha tants calés, penses que sí, hi ha coses a l'atzar. Tot això està... Quanta gent ho veu, això? Hòstia, molts milions. Això ho veu més gent que el nostre, eh? Vols dir? Bueno, a veure, no vull arriscar, no vull dir el que no sé. Hòstia, tu, perdona. Ah, bé, estàvem en directe, perdoneu, eh? Ostres. Bueno, ja parlàvem de... No, acabem de parlar d'això. El món va així. Com va la guerra d'Ucraïna? Com va el Putin? El món va així. Quan li fas cas a la gent? Quan va, hòsties? Què vols fer-ho tot amb taules de negociació? O vols fer-ho tot tu? La taula de negociació, què és? Deu ser com aquella taula que hi havia baix que gronxava molt, la taula de negociació, no? Carregat de paciència, clar. Jo és que, saps què passa? Si tu vols coses que passin durant la teva reencarnació, has d'anar a hòsties. És molt trist, però és així, eh? És molt greu. Perdoneu, estàvem aquí de xerrada i l'Albert Beguer ens ha començat a gravar. Estem a dalt, terrat, ja és l'últim, ja no podem anar més amunt. Sota la bauma. Del rentador de llana més antic de Catalunya i que estigui una mica visible, està molt ben visible. Avui ens acomiadem d'aquí, perquè ja està bé. Nosaltres aprofitem, com que la casa és pobra, aprofitem per gravar 5 o 6 programes al mateix lloc. Ja ho enteneu, oi? Que ho enteneu? Què parlem avui per despedir-nos d'aquí? Per començar, la bauma. La gent diu bauma. És sí, balma. Són balmes, no? Són balmes. Balmes, però en diem balma. Com Jaume Balmes, com Jaume Balmes, com que per balmes. Les balmes de Tavertet. Les balmes de Tavertet. Les balmes de Tavertet. Encara no dius pas... Jaume és Jaume, no és pas Jaume. No. En canvi, Selva Negra, tu no has sentit mai l'expressió Selva Negra? No, sempre sento Selva. Cap a Collsospina hi ha un lloc que es diu la Selva Negra, i no és que el tio que ho digui no sàpiga dir la L. Saps que hi ha gent que no sap dir la L? Diuen la L d'aquesta manera. Sí, la L. Doncs no, Selva Negra, Selva, és una planta que es diu Selva. Jo conec en Manel Selva, de Vic. Veus? Selva. Selva, però es diu Selva, ell. Però quan diu Selva, sembla que no ho sàpigues dir. Ja. Perquè, per exemple, a Alemanya hi ha la Selva Negra, no la Selva Negra, saps? Sí, ja. I quan dius Selva Negra, m'imagino uns micos saltant pels arbres d'un tio que no ho sap dir, en comptes de la planta aquesta que no sé què. Però, bueno, és igual, això no és important. Per què venia això? No ho sé. No, la bauma aquesta... Ah, la bauma, sí, és veritat. Que també va tenir un rentador aquí i van fotre una bauma a sobre. I a baix parlàvem de l'arbre, que s'hi aguantava, però jo aquí no hi deixen passar, vol dir que no deu ser massa segur, això, potser. Molt bona senyal que no deixin passar, perquè són aquests cairons posats així, que físicament diu que aguanten molt bé, però que hi vingui l'arquitecte i no s'hi. Estic convençut que algú... S'ha fotut a baix. Es posa allà per fer la foto allà dalt, no? Aquí no n'hi ha prou, no? Segur. I llavors sortirà al YouTube veient com s'obre el cap, s'esberra el cap que hi ha a baix. Sí, perquè ja en té una baix que l'espera per gravar, no? I va a baix, s'obre el cap i la gent riu i 50.000 visionats i... Sí. Potser hauríem de fer una cosa d'aquestes. Passa que jo em fot mandra obrir-me el cap ara. Albert! Clar, si ho hem de fer sorts. Albert, salta pel dret. Salta pel dret. Ja va saltar la càmera, però falta que... No és difícil, eh? És qüestió de tècnica, no és difícil. Sí. No és difícil. I no és pas molt alt, no? Jo fa molts anys, al cine de Mollà, quan encara funcionava, vaig veure una pel·lícula de karate que em va agradar molt, que es deia El luchador novato aprendió a estar del gato. Jo només veig Karate Kid. Karate Kid? Sí, només Karate Kid. Karate Kid. Enganyif, sí, vegades, en canvi, aquest era un tio que s'entrenava tirant-se de les teulades fins que caia dret. Per això es deia El luchador novato aprendió a estar del gato. I des d'aquí s'hi tiraria, fotria... Home, ja hi ha aquell actor xinès, com es diu, aquell... Jackie Chan. Jackie Chan, que aquest no té doble, aquest no té doble. No, que al final... Aquest ho fot tot ell. Les tomes falses... Ara es passa més temps a l'hospital que no pas gravant pel·lícules. O clar. Perquè es fot cada clatellot, quan veus que les pel·lícules fan això que dius, les tomes falses. Clar, és que hi ha feines que són putes, eh? Molt. O sigui, dius, jo passaria amb un traje de Red Bull per la Roca Foradada. Pues afina bé, perquè si falles... Tindrem un disgust, eh? Saps què vull dir? Et queda sense traje Red Bull. En canvi, diré, demà em vaig a jugar a golf. Home, ja és estrany que em trenqui el fèmur, saps? No ha passat mai cap accident, no t'han fotut mai cap bola d'allò al cap? No, però jo sí que he estat... Per allà al mig? No, perquè ja... Soc molt desconfiat, saps? No em fio de res ni de ningú, ja estic amatent. Estàs al lloro. Estic al lloro, estic amatent. Ara, a punt de carregar-me algú, sí que he estat un parell de vegades. També. Però ja tenim un seguro. Ja tenim un seguro. Tenim un seguro de vida. I parabrises de cotxes també he sentit també algun cop. També t'haureu carregat més d'un. Jo no, però algun amic sí que ha fotut algun susto amb algun cotxe que passava per allà. Però bueno, són allò... Xacres de los gajes del... Com es diu? De l'oficio. De l'oficio. Gajes de l'oficio. Clar, vull dir, si tu passes per la Roca Foradada amb un traje de Red Bull i no encares bé, doncs bona nit, cargols. Llavors no et queixis, allò, l'enterro, quina tragèdia irreparable, aquí ningú s'ho esperava. Collons, ningú s'ho esperava, si hi havia una porra, a veure qui guanyava la porra. Saps què vull dir? Si un dels assistents ha guanyat la porra. Són faves comptades. Són faves comptades, això. Home, va.
Bueno, va, mira, ara, abans de marxar, faré una pintada, que s'ha de ser també Neandertal. Sí, guacamo, no? Posaré, sí, guacamo. Posaré amor de Sebastián, posaré aquí, fotré un cor amb una fletxa, quin tira Sebastián. Hosti, tu, que quedarà maco. Sí. Bueno, vas a jugar a golf ara? No, ara no. No? Avui no? Avui no. Bueno.